a la senyora Assumpta Barbens per part de IAC-ATAC. Bé, gràcies. Entre el poc que he parlat abans i ara jo crec que tinc marge, no? Bé, primer de tot dir que com a treballadores i treballadors de l'administració catalana, com a IAC, estem indignades. Estem indignades perquè portem molts anys aguantant el pes de tota l'administració pública i això no s'ha traduït en fets. Ja estem fartes de paraules, volem fets. Això ho havia d'haver dit a la primera intervenció, però ho dic ara perquè és que ja... I seguiré una mica, com jo sí que estic digitalitzada, més o menys, seguiré una mica les intervencions. Senyor, perdó, il·lustre... Disculpeu, diputat. Ostres, no prevemos un futuro mejor. No, m'aniré plorant d'aquí. Però, en fi, potser li haurem de donar la raó. El grup socialista, per què el conseller només es preocupa de les polítiques digitals i oblida el seu personal? Perquè només usa dues paraules. Jo, la veritat, no ho entenc, perquè a fi de comptes qui aplicarà les polítiques digitals serà el seu personal. Com pot pagar les polítiques digitals si cada vegada que ha de posar una coma en un programa informàtic que ja tenim ha de pagar una milionada i ens diuen que no tenen pressupost? Abans el Santís donava l'exemple del concurs de trasllat del cos administratiu que porta més d'un any, però el que no ha explicat és que vam estar 3 anys per aconseguir que el convoquessin, perquè havien de fer un programa, el CETITI, suposem, havia de fer un programa que no arribava mai, perquè no hi havia pressupost per fer el programa. Com podem implementar unes polítiques digitals en aquest escenari? Jo no ho sé, m'agradaria realment, perquè creiem que és el que la ciutadania necessita en aquests moments i el que la ciutadania reclama. Exemples concrets sobre el tema, per exemple, de prevenció de riscos laborals. Com ja han dit els companys, la prevenció de riscos laborals, perquè les dotacions, és a dir, és que tot està interrelacionat. Abans el company d'Esquerra deia, home, és que no barregem coses. No, és que tot està interrelacionat. Si no hi ha personal no pots fer la feina, no pots donar el servei a la ciutadania, que a fi de comptes és el que les treballadores de l'administració de Catalunya volem, donar un bon servei a la ciutadania. El fet de no poder-ho fer crea una situació d'estrès i angoixa brutal. El personal del SOC, jo mateixa vaig estar en seu parlamentària amb la Comissió de Renda Garantida de Ciutadania denunciant la situació del Servei d'Ocupació de Catalunya, que està en situació de mínims, però una situació que ja vam denunciar en tots els àmbits abans de la implementació de la Renda Garantida de Ciutadania. Ja vam avisar que el SOC era incapaç de cobrir aquesta emergència de tal. Jo vaig estar aquest agost en una oficina perquè em van cridar per la por que tenia el personal. El personal està amb guardes de seguretat en aquests moments. Si el guarda de seguretat no hi és, el personal no s'atreveix a obrir la porta. L'obre, òbviament, perquè és el que ha de fer, però està amb por. Com podem treballar en aquestes condicions? I per què treballem en aquestes condicions? Perquè no hi ha prou recursos, no hi ha recursos informàtics. Com podem, en polítiques digitals, el mateix dia que s'estava implantant la Renda Garantida de Ciutadania, el programa informàtic no estava funcionant. Els treballadors i treballadores no tenien la formació per introduir les dades dels usuaris. Van haver de fer unes cues immenses als usuaris el primer dia que s'implantava la renda garantida. Com podem funcionar d'aquesta manera? Si no hi ha recursos, no hi ha dotacions. En aquests moments, el Servei d'Ocupació de Catalunya té un índex de baixa superalt que ni els programes que s'estan fent per cobrir-los dona perquè hi hagi uns serveis mínims d'atenció. En relació... i me n'he anat perquè estava parlant de prevenció de riscos. Òbviament, els serveis de prevenció de riscos, com ha dit la companya, són irrisoris, és com a la mateixa Direcció General de Funció Pública. Nosaltres li hem dit moltes vegades a la Direcció General, et donem permís per contractar persona. I els serveis de prevenció tenen unes dotacions irrisòries, amb la major part de les plantilles també en precari, amb el que això suposa. Com pot un servei de prevenció d'un departament d'interior donar cobertura a tots els parcs de bombers? És impossible si són 10 persones.
És que és impossible treballar d'aquesta manera. Disculpeu el to, és que em vaig. Disculpeu. L'externalització de serveis que deia la companya. Voluntat de retorn? Què va? S'han tornat a fer els concerts educatius, s'està externalitzant, hi ha projectes damunt la taula de fer més empreses públiques. No n'hi ha cap voluntat de retorn de l'externalització de serveis. I el balanç nostre és molt negatiu, perquè durant tots aquests anys de creació d'empreses públiques, sense cap mena de control sobre la contractació de personal, sobre la contractació de serveis, això ha fet que també els pressupostos estessin totalment descompensats. Dono la raó a la companya de la CUP. Òbviament, la troika a Europa està imposant unes polítiques d'austeritat que el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat de Catalunya ha copiat alegrement, sense cap mena de vergonya, i així estem en aquests moments. En relació a la situació d'emergència d'esmenes, dir que, òbviament, clar que està relacionat. No hi ha recursos, no hi ha coordinació. Nosaltres tenim també representació a diferents administracions locals, tenim els serveis socials que estan reclamant un model real de serveis socials on poder treballar. Estem reclamant dotacions. És veritat que hi ha una situació d'emergència que depassa tot això, però també es podia fer una mica de previsió, entenem. En relació al tema gènere, a l'Administració de la Generalitat de Catalunya hi ha un 65% de dones, però en els quadres directius només un 20%. De tota manera, curiosament, a la Direcció General de Funció Pública, bé, ara hi ha un conseller, però abans al govern anterior hi havia una consellera, hi ha una secretària general, una directora general, dues subdirectores, però això no és garantia que realment hi hagi unes polítiques realment de gènere i feministes que ataquin el model patriarcal de la nostra administració. Per exemple, avui mateix un exemple. Resulta que una persona demana el dret a la reducció de jornada per guarda legal. Doncs no, en comptes d'una jornada per cuidar dels teus fills, en comptes que tu t'adequis al teu horari a les necessitats del teu fill, de la teva filla, no. Has de fer un horari obligatori, unes coses tan rocambolesques que en ple segle XXI ens sembla increïble que encara tinguem sobre la taula tots aquests paranys. Quan estem parlant, el conseller va parlar de nous models d'administració que ja no tindríem taules ni cadires, sinó que tindríem... I llavors, per què tants estretors a l'hora d'establir uns horaris? No ho entenem, la veritat. Esquerra... A veure, jo crec que no he entès la pregunta, perquè diu, quin és el motiu perquè l'almenda de l'1,95 no podrà ser efectiu? Has preguntat això? Doncs això ho pregunto jo al grup d'Esquerra. Primera, el que he de dir és l'1,95 no és real, ja ho he dit abans, no és un 1,95, és un 1,5 des de gener, un 0,25 des de juliol. Per tant, si fem números, això no dona un 1,95. Si a més, tenint en compte que Comissions UGT sembla ser que avui han tingut una reunió que el 0,2 tampoc serà per tothom, que aquesta és una de les raons per les quals tampoc nosaltres no vam signar, perquè, clar, qualsevol es creu res. Doncs l'1,95, que vegi algú, vingui i me l'expliqui, perquè realment no està per enlloc ni ha estat mai per enlloc. En relació a la resta d'augments 2019-2020, algú es creu que aquests augments ens l'aplicaran a Catalunya? Home, els que el govern de l'Estat imposi com a bàsic, sí, però la resta, jo ja m'agradaria, però dubto que si realment nosaltres no fem unes mobilitzacions contundents, no aconseguim que l'administració de motu propi tingui aquesta iniciativa. Línies mestres que ha de tenir la nova llei de funció pública, segueixo, en els quals ens podem posar d'acord. Dubto que ens podem posar d'acord amb alguna cosa, però podríem intentar-ho. De fet, per exemple, el senyor Manuel Pérez, el professor de dret administratiu que va parlar aquest divendres, va dir una cosa que crec que la directora em va semblar que estava d'acord,
i que nosaltres també estaríem d'acord, la professionalització de l'accés dels tribunals d'accés a les administracions públiques. I, per tant, això permetria que realment acabar amb moltes discrecionalitats. Tingueu en compte que IACCATAC porta una lluita titànica contra l'obscurantisme de l'administració en l'accés a l'administració pública de manera provisional, el que es diu les ofertes de l'ATRI. Tu et presentes una oferta ATRI, et trien, no trien, no saps res més, només saps si t'han triat. Per cert, una curiositat, a una persona la van triar i com estava en reducció de jornada van esperar fins que acabés la reducció de jornada per nomenar-la. No fos cas. A veure, hem de millorar moltes coses, intentaria ser positiva però és difícil. La precarietat igual que la resta d'administracions? Home, això és com si jo li dic a la meva filla no ploris que ploren tots els nens. Siguem seriosos. La precarietat, és veritat que totes les administracions tenen precarietat, però aquí estem parlant de l'administració de la Generalitat i el que volem és que realment el grup de Junts per Catalunya digui com pensa solventar el tema de precarietat més enllà de copiar el que fan a Madrid. Els compromisos en el pla de govern, disculpa perquè segurament no dec haver tret baixat en la meva digitalització el pla de govern correcte perquè la pàgina 115 no existeix, però deu ser un error meu, era una broma, que segurament. I ja el llegirem atentament a veure si va més enllà de promeses i realment els compromisos els podem fer complir, però jo dic que si la moció parlamentària, si les resolucions parlamentàries no es compleixen, si un acord signat en el si de la mesa que deia que retornaria el 10% de la paga 2013 durant aquest any tampoc es compleix, què podem esperar d'uns compromisos? Gràcies.